Bé, és suposadament el penúltim dia de la COP28, en principi demà haurien d'acabar les negociacions i només per avui canviarem el sentit del vídeo, parlarem primer de les negociacions i després explicarem un terme que és transició justa, que ens explicarà el Marc de Yongo. Per començar amb negociacions, acabem de rebre fa molt pocs minuts el nou text sobre balanç global. Sabeu que el balanç global és aquesta espècie d'examen que estem fent sobre la implementació de l'Acord de París, és a dir, com estem implementant l'acord, si ho estem fent bé, si ho estem fent malament, què hauríem de millorar i com ho hauríem de millorar. En principi, ja sabeu que anem bastant malament en la nostra implementació de l'Acord de París i que no anem de camí a l'escenari de 1,5 graus d'escalfament. I ara el que estem fent és negociar les solucions que posem a aquesta situació. Ara mateix està tothom llegint-se i rellegint-se aquesta versió nova del balanç global. És una versió que està en mans de la presidència, el que significa que la presidència, la COP28, en aquest cas Dubai, és l'encarregada d'escriure les noves versions del text. Ells escriuen una versió del text, la presenten als països opinen si els sembla bé o no els sembla bé o quina part els sembla bé del text. La presidència torna a recollir totes les opinions i fa una nova versió que torna a ser presentada als països i així fins que s'aconsegueix un consens final en el text. El que us puc dir per ara, i em perdonareu que ho llegeixi, però és un text que acaba de sortir fa molt pocs minuts, és que es fa un pas enrere molt gran en termes d'eliminació de la producció i de l'ús de combustibles fòssils. Si fa 1 o 2 dies us vaig dir que teníem 5 opcions sobre l'eliminació d'aquests combustibles i que alguns eren millors i els altres eren pitjors, però tots anaven en el sentit de fer un phase-out, és a dir, una eliminació d'aquest ús, ara ens hem quedat simplement amb una reducció del carbó que no contengui tecnologies de captura de carboni, una acceleració de les tecnologies que siguin baixes en emissions, és a dir, una part bastant tecnooptimista en aquest text, també demanant la substitució d'aquells combustibles fòssils que no continguin tecnologies de captura de carboni. Que repetim, les tecnologies de captura de carboni encara no estan desenvolupades, tot i que es mantinguin aquí en el text. Després es parla de reduir tant la producció com l'ús de combustibles fòssils, reduir sense tenir cap tipus de target o explicació sobre com s'ha de fer aquesta reducció. L'únic que es diu és que s'ha d'arribar a les emissions zero pel 2050, que és una cosa que ja s'havia acordat en anys anteriors. I després l'únic phase-out que es manté en aquest text seria l'eliminació dels subsidis als combustibles fòssils ineficients, sent ineficient també una paraula que no està explicada i que tampoc té una descripció molt fàcil dintre del Conveni Marc de les Nacions Unides sobre canvi climàtic. Sobre renovables, es manté en el text la idea de triplicar la producció energètica renovable per l'any 2030 i duplicar l'eficiència energètica, però es perd una segona part del paràgraf que abans deia que aquest augment de la producció d'energies renovables el que havia de fer era anar substituint els combustibles fòssils. Aquesta part sembla que ara l'hem perdut. Sobre finançament, sembla que simplement el text reconeix que els països del sud global segueixen necessitant finançament per adaptació. Reconeix també amb certa preocupació que els nivells de finançament i transferència de tecnologia i de coneixement en termes d'adaptació és insuficient ara mateix pel sud global. Reconeix també que es necessiten entre 10 i 18 vegades el flux de diners que s'estan movent per adaptació. I reconeix també que aquesta fita dels 100.000 milions de dòlars que havien de mobilitzar els països desenvolupats cap als països en vies de desenvolupament, fent servir la nomenclatura de les Nacions Unides per projectes de mitigació i adaptació, no ha sigut complerta per l'any 2020 ni 2021. Tampoc pel 2022 o 2023, però això no ho indica el text. En aquest sentit, el text simplement insta els països desenvolupats a que compleixin amb el seu acord pels pròxims anys. I ja està, això és una mica tot el que ha sortit ara. Ara començarà un plenari on estaran les delegacions de tots els països per discutir aquest text. No sabem si aquesta és una passa enrere que es mantindrà enrere o simplement és una estratègia per després ficar un phase-out, una eliminació dels combustibles fòssils que sigui una mica menys ambiciosa del que era el text de fa 2 dies i es prengui com una victòria o es quedarà així. Així que anem a plenari i us ho diem.